Hola, molt bona vesprada. Nosaltres estem ací, en l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia. Anem a donar pas a una entrevista, perquè este mateix matí s'ha inaugurat el que ha estat la primera de les cites dins del nou cicle de Fira Mercat Gandia, després d'aquella edició, podríem dir, especial dedicada a la cursa de les empreses, ja on estava present este mitjà de comunicació Grupo Radio Gandia. Doncs bé, ja s'ha inaugurat aquesta fantàstica Fira Mercat Gandia dedicada a les ungles i a l'estètica facial. Estètica, salons de manicura i pedicura, micropigmentació, extensions de pestanyes, disseny de celles, disseny de la mirada, articles d'estètica. I està oberta esta Fira Mercat Gandia durant tot el dia d'avui, demà també tot el dia, dissabte i diumenge pel matí. Hem estat en l'inauguració i els apetís fer una passejada amb nosaltres? Anem a Fira Mercat Gandia. Hem acudit puntuals a la cita Fira Mercat Gandia, que arranca ja de forma oficial, habitual, en aquest format, després d'aquest cas puntual dedicat a la cursa de les empreses. Uñas i estètica facial. Ese és el tema d'esta Fira Mercat Gandia, que s'acaba d'inaugurar fa pràcticament dues horetes i que podem visitar durant tot el dia d'avui, durant també tot el dia de demà, dissabte i diumenge pel matí. Així és que aprofitem, perquè així tenim ofertes, serveis importants i diversos. Anem a conèixer-ho, però abans saludem als responsables des de l'Ajuntament de Gandia, el regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç, Josep Arandeta. Molt bona vesprada. Bona vesprada. I l'assessora del Departament Municipal en l'Ajuntament, Vicenta Ferrer. Vicenta, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Tornem ja, podríem dir, en el format habitual, no? Després d'aquest cas puntual de la cursa de les empreses, uñas i estètica facial. Així podem vindre per a trobar oferta que s'ajuda a tindre un bon aspecte, no? Evidentment, és una fira pensada en el benestar de cada un, no? En uns moments en què hem patit tant, no està malament sí. que obrir-nos a este sector, que és un sector que encara no havia participat en Fira Mercat, sí. I bé, i és una oportunitat, i recordar que en l'horari d'hivern, diumenge de matí, també estarà obert, i és una bona oportunitat de passejar al solet, ara que fa un poquet de frescoreta i acostar-se divendres, dissabte o diumenge a esta Fira Mercat. Vicenta, comentava Josep que està bé dedicar-nos, mimar-nos, no? I al mateix temps, sense oblidar, és vessant del comerç local que no hem de perdre aquest esperit de Fira Mercat. Sí, està clar. Sí, el que està clar és que els comerços és un espai per a la promoció de l'activitat del comerç i això és el fonamental. A banda de servei, sí que és de veres que esta fira també té la part tècnica que n'hi ha molt de servei, però també n'hi ha venda. I bé, pues jo crec que tindrà èxit, és molt novedosa, sí que és de veres que la segona edició van fer la Fira de l'Estètica, sí. Però era una estètica més en general que estava també tatus englobada dins, sí. Però esta és una estètica més específica de facial i a més el tema de les ungles, que això sí que és novedós. Ah. I és un tema que ara està molt de moda, no? O sea, ah. Que... Sí, és que també és aspecte que estem parlant d'un sector que no havia estat encara a Fira Mercat. Clar, fa falta anar avançant per a donar cabuda a tots els sectors perquè n'hi ha un fum i tots volen estar en Fira Mercat. Claro, nosaltres obrim l'espai a tot aquell que vol. Són fires que demanden tant els expositors com els visitants, eh? O sea, que normalment sempre intentem agarrar totes les demandes de tot el sector i jo crec que esta, a més que damunt ja heu vist que és molt xula, que els expositors se ho han treballat, s'han implicat i estan molt il·lusionats. Jo crec que sí que estan les últimes tendències. Clar, és que és evident, ara més que mai la imatge és important per l'oferta que tenen els diferents i així tenim una bona representació del comerç local. De tot, sí, les últimes tendències en el món de la bellesa estaran així i damunt es poden trobar assessorament de professionals, o sigui que jo convido a tots a que vinguin, damunt hi haurà moltes ofertes.
O sea que també està la part solidària, vull dir que el primer stand Quiérete col·labora en l'organització Vida Bella, que és de dones maltratades, ara sí. Que ha passat el tema del 25N, doncs pues, sí. Tot això també sempre n'hi ha, és ara, bo comentar-ho. Ara parlarem amb Sara García per a que ens ho conte, ese projecte de Quiérete per ajudar a dones víctimes de violència de gènere, violència masclista. Així és que un espai fantàstic per a deixar-nos caure este cap de setmana, recordant sí. Diumenge pel matí sí, també. Sí, és l'horari d'hivern, és l'horari d'hivern. Han canviat el dijous per el diumenge, com, per dir-ho d'alguna manera. Vicenta, Josep, moltíssimes gràcies, i a disfrutar de la Fira Mercat. I bé, i que vinga tota... tota la gent, no només de Gandia, sinó sí, clar, de la resta de comarca i de la resta de les comarques, perquè això ja és un model consolidat d'atracció per al comerç de Gandia. De moment disputem, després ja arriba el moment de les estadístiques, sí, sí. Traure números de visites, que de ben segur que és tot un èxit en aquesta edició de Fira Mercat Gandia. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Seguim nosaltres, anem a fer el recorregut directament, per què no? Perquè acudim quan és el moment de la inauguració, van els polítics, responsables polítics, a fer la seva inauguració, la seva visita. Bueno, podria parar ràpidament així. Hola, molt bona vesprada. Buenas tardes, buenos días. Había de estar así usted en Fira Mercat Gandia. ¿Está a punto de posarse manos a la obra? Yo es la primera vez que vengo, muy contenta, ilusionada de aprender de todos mis compañeras. Iba a hacerse las uñas. Ahora sí. Porque hay que mimarse uno mismo, una misma. Por supuesto, mira qué manos lleva. No hay que olvidarnos nunca de la parte estética, la imagen y siempre mantenernos bonitas. Bueno, pues perdón por la interrupción, dejamos que os pongáis manos a la obra, nunca mejor dicho, gracias. Seguimos la 3, pero así, bueno, veiem que la oferta es pues, diversa, ¿no? En esta Fira Mercat Gandia, por ejemplo, así tenim My Little Academia, creo que es Pilar Blanco. Pilar. Hola, buenas. Bueno, coméntanos, My Little Academia, ¿desde cuándo y quiénes sois y qué es lo que ofrecéis? Pues realmente nació hace 2 añitos, empezamos dando las formaciones en nuestro salón, ¿no? Y ahora tenemos como un apartado. ¿Cuánto tiempo has dicho que lleváis? 2 añitos. 2 añitos, y vais ampliando un poquito la oferta. Ampliando, ¿no? Sí. Ahora mismo estamos dando formaciones, tenemos un local aquí en Gandía, en el centro de Gandía, sí. Y nada, nuestras formaciones intentamos que sean como muy reducida. Para que sea más personalizada. Sí, exacto. Perfecto. Bueno, vemos que aquí, por ejemplo, no sé, podemos abrir, sí, claro. Porque el mundo de las uñas es un mundo muy diverso. Sí, tenemos también venta de productos de Nika Nagel. De hecho, nosotras somos formadoras avaladas por Nika Nagel, nos hemos especializado en ello. Y impartimos los cursos con los productos de Nika Nagel también, ¿no? Y tenemos pues una amplia variedad de colores, de productos, de constructores, de todo. Hay que atreverse con los colores. Hay que atreverse. Perfecto, muchas gracias y a disfrutar de la feria. Gracias. Bueno, seguimos antes, veiem desde así, tenim tot el recorregut, perquè podem disfrutar. El que dèiem, sempre està bé mimar-se, no oblidar-se d'una mateixa, i així podem tindre tota l'atenció que necessitem. Per exemple, tenim així BCR Beauty Lab. Aquí jo pregunto por Natalia. Yo. Natalia, un poquito. Muy buenas, ¿qué tal? Muy buenas. Bueno, esto no he hecho más que empezar a disfrutar de la feria, ¿no? Es un evento increíble, la verdad es que poder estar aquí es totalmente emocionante. Podemos solo conseguir cosas positivas, nos hemos reunido las mejores del sector y bueno, pues aquí estamos. Bueno, hablarnos de vosotras, BCR Beauty Lab, ¿desde cuándo estáis en marcha y qué es lo que ofrecéis? BCR Beauty Lab es un laboratorio, un verdadero laboratorio de belleza. Llevamos en... ¿Lleváis cuánto tiempo? Un año. Un año. En San Francisco de Borja. En total llevamos 3 años de actividad. Abarcamos pestañas, manicura, pedicura, tratamientos para cejas, visajismo, micropigmentación de ceja, de labio, de ojos. Vamos, de todo. Cada vez notas que hay más... Las personas, sobre todo en este caso, no sé si las mujeres, cada vez se cuidan más, cada vez hay más clientas que
se miran, se quieren y se quieren ver guapas. Cada vez hay más preocupación por él. Creo que sí, al final de eso se trata. Cada vez sí. Nos queremos más y nos cuidamos más. Perfecto, Natalia, pues nada, disfrutad de la feria y que la gente no se lo pierda, ¿no? Porque aquí además tienen la demostración perfecta de lo que sois y de lo que ofrecéis, ¿no? Exactamente. Lo tenéis todo muy bien preparado. Muchísimas gracias. Venga, un saludo, vale. Chao. Seguimos al 3, porque Dejem, así tenim varias, anem a per así en mig, porque veiem taules de treball y ya un fum, y es que es tracta de fer una oferta lo más práctica posible de tota, bueno, así veiem responsables polítics que estan realitzant la inauguració, fent el recorregut per a visitar alguns dels stands de les empreses que estan participant en esta fira, recordem, dedicada a les ungles i a l'estètica facial. Així és que, si volen millorar l'aspecte, no deixe passar aquesta oportunitat. Avui, demà tot el dia i el diumenge pel matí, per a trobar espais com este. Quiérete, cosmètica solidària, artesanal i natural. Atractivo, el nom, Quiérete. Sara García, buenas tardes. Muy buenas tardes. Bueno, supongo que disfrutando, ¿no?, de Fira Mercat, el poder ofrecer, ¿qué es Quiérete? Coméntanos, porque además estamos hablando de una implicación en una problemática social como es la violencia de género. Coméntanos, Quiérete es mucho más que una empresa. Es una marca, sí. Quiérete tiene, bueno, te hablo a ti. Sí, sí. Quiérete tiene tres valores fundamentales. El primero es que es alta cosmética natural. Eso lo que hace, y ecológica, lo que hace es que cuidemos de tu piel desde el primer momento en que empiezas a utilizarla. El segundo valor es que, el segundo valor, cosmética natural. Sí, cuidamos el medio ambiente, todos los envases que tenemos son reutilizables o reciclables. Y luego las cajas son de cartón césped, ¿vale? Por lo tanto, no formulamos con agua y eso hace que cuidemos del medio ambiente también desde el momento que empezamos a formular. Y como proyecto social colaboramos con Fundación Anabella, donamos 1 euro de cada pedido a esta asociación y aparte estamos haciendo talleres que muy pronto esperemos que estén también por aquí, por Valencia, y así aportemos nuestro granito. Ilusionada con este proyecto. Súper, para mí es mi proyecto de vida, es lo mejor que tengo ahora mismo y estamos luchando muy fuerte para poder ser conocidas y poder seguir ayudando tanto por la parte de la piel, sí, como a las mujeres que lo necesiten. Perfecto, pues esto no he hecho más que empezar. Larga vida a Quiérete. Muchísimas gracias. Gracias, Sara, y a disfrutar de la feria. Gracias. Seguir nosaltres, anem per ací, ací poder trobar també ofertes, és important també, a banda d'aquesta promoció del comerç local que suposa esta Fira Mercat Gandia, organitzada des del Departament de Polítiques Econòmiques i Comerç, que és per a donar una espenta, no?, promoció del comerç local. Així és que aprofiten durant tot el cap de setmana, per exemple, la bonita Centro de Belleza i Bienestar. Què més podem demanar? Pues posar-nos en bones mans, com és, per exemple, Neus. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Digo yo, de ponernos en buenas manos, como es, por ejemplo, en las manos de La Bonita. Coméntanos quiénes sois, desde cuándo y qué es lo que ofrecéis. Vale, pues La Bonita Centro de Belleza y Bienestar, hace solo un añito que abrimos, en plena pandemia, decidimos que por qué no, ya que nos encanta cuidar a la gente y nuestra gran prioridad es cuidar de las manos, ¿vale?, entre otras cosas que hacemos. Entonces, nosotros manejamos lo que es la manicura rusa. La manicura rusa ha empezado ahora a venir a España porque lo que se trata es de cuidar lo que es el perímetro de la uña, ya no solo ponerla bonita, sino cuidar lo que es la piel, porque si tú no cuidas las manos, por mucho que tú pintes las uñas y le hagas dibujitos, no están cuidadas. Entonces la manicura rusa lo que se trata es de que el perímetro de la uña esté más sano, y nos dedicamos más a cuidar lo que es el dedito que a embellecer en sí la uña, aunque al final, si la uña está sana, la mano es bonita. Claro. Y es una de las cosas más prioritarias que tenemos aquí, entre pestañas, limpiezas faciales y cuidar la belleza de la mujer y del hombre, por supuesto. Estamos hablando de en este caso también es la salud, que lo acabas de dejar muy claro, pero la imagen, ¿no?, es importante. Y hablando de imagen, claro, habéis montado aquí un stand que ya dan ganas de entrar y de ponerse en vuestras manos. Es importante, ¿no? Lo habéis todo distribuido con mesa de trabajo para que la gente aproveche, ¿no?
Sí, por supuesto. Y que no solo que os vean, sino que prueben la práctica. Sí, además tenemos pruebas de manicura rusa gratuitas para que la gente aprecie en realidad lo que tenemos. Y hemos hecho un stand para invitar a que la gente venga, mire, pruebe y que vea que el estar bonita por fuera también es sano. Quiero decirte que sentirte bonito es sano. Sí. Y nada, y que vengan a probarnos y que se pongan guapos y guapas. Así es, hay que mimarse. Por supuesto. Perfecto, muchas gracias. A ti. Bueno, pues esta es la última visita que ven la bonita Centro de Belleza y Bienestar así en Fira Mercat Gandia. Recorren durant tot el dia d'avui, això s'acaba d'inaugurar, demà durant tot el dia i diumenge pel matí. Així és que nosaltres els fem la proposta que aprofiten esta Fira Mercat Gandia dedicada al sector de les ungles i de la bellesa facial. Perquè dèiem, hi ha que cuidar-se, hi ha que estimar-se, paran d'estimar-se, important. Ahí se celebraba el 25 de novembre, día per la erradicació, l'eliminació de la violència de gènere. Ja hem vist, així tenim Aquireté, que és un projecte implicat també en aquesta lluita contra la violència de gènere. Precisament, volem acomiadar el programa parlant d'aquesta iniciativa que ha tingut l'Ajuntament de Beniarjó a través de la Regidoria d'Igualtat. Va ser un vídeo que vam estrenar ahir en Telesafor, però volem tancar amb aquest vídeo que així des de l'Ajuntament de Beniarjó, però amb el recolzament i implicació de la ciutadania, veïns i veïnes han participat en aquest vídeo que té per lema, aquest missatge, el principal missatge és trenquem cadenes. Així és que acabem amb el vídeo des de l'Ajuntament de Beniarjó, trenquem cadenes per aportar en aquesta lluita contra la violència de gènere. No obliden, Fira Mercat Gandia els espera durant tot el cap de setmana. No et rendisques, per favor, no cedisques. Encara que el fred creme, encara que la por mossegue, encara que el sol s'amague i caigui el vent, encara hi ha foc en la teua ànima, encara hi ha vida en els teus somnis. Quan va entrar tard de callar-me, vaig xillar, i ben fort, perquè el que està passant no n'hi ha dret de passi. Colpejar a una dona no és una cosa cultural, és un crim i ha de ser dirigit i tractat com a tal. Ai, està molt malament la cosa, molt malament. No n'hi ha res a fer. L'amor mai es colpeja. Este cos és meu, no es toca, no es viola, no es mata. Cada 15 segons una dona agredida en el món. Cada 15 segons un home deixa de ser-ho. Defiende tu vida i lucha por tu independencia. Busca tu felicitat i aprende a quererte. I tot va començar el dia que ell em va fer creure que la seva gelosia era amor. Mai s'entra per la violència dins d'un cor. La violència no és una força, és l'abús de la força. Jo anime als homes i xiquets de tot arreu que s'unisquen a nosaltres. La violència de gènere no s'erradica fins que tots nosaltres es neguem a tolerar-la. El meu cos no vol la teua opinió.
Ser lliure no és només desfer-se de les cadenes pròpies, sinó viure d'una forma que millore i respecte la llibertat dels altres. Quan maltractes a la meua mare, deixes de ser el meu pare. Som el crit de les que ja no tenen veu. Pues una de cada tres dones pot patir d'abús o violència durant la seva vida. Això és una abominable violació als drets humans, però continua sent una de les pandèmies més invisibles i poc conegudes dels nostres temps. Podreu trencar-me la mà, però no mai la veu. En esta família no n'hi ha jefes, som una cooperativa. No quiero ser valiente cuando salga a la calle. Quiero ser libre. Cridar a les dones el sexe feble és una calúmnia. És la injustícia de l'home cap a la dona. Teníem dues opcions, o estar callats i morir, o parlar i morir. Decidim parlar. Si toqueu a una dona, ens toqueu a totes. Mujeres, vigilen el maltrato verbal y no permitas que te echen a la cara palabras como inútil, acomplejada, basura, ignorante, ridícula, etc. Estos atributos esconden la violencia clara, que no tardará en manifestarse. No estás sola, denuncia, somos libres. No hi ha raó en un crit, mai guanya el que més pot. Parla, no eres un animal. Aquesta ànsia irracional de domini, de control y de poder sobre la otra persona es la fuerza principal que alimenta la violencia masclista entre las parejas. El meu silenci no em va protegir. El teu silenci no et protegirà. Audre Lorde. En qualsevol relació de parella que tingues, no et mereix qui no t'estime i més encara qui et danye. Podreu trencar-me la mà, però no mai la veu. Pues pense que és una lacra de la nostra societat i que s'ha d'acabar ja, que no té més, no n'hi ha més temps. La violència crea prou més problemes socials que en resol. Per què callar si vaig néixer cridant? I tot va començar el dia en què ell em va fer creure que la seva gelosia era amor. Allí on qualsevol persona lluita per la seva dignitat, per la igualtat, per ser lliure, mirarà als ulls. Pensa que la violència de gènere és un problema que s'afecta a tots, tots són responsables d'això. A part, pensem que segurament en la nostra casa o en el nostre entorn no passa, i si assomarem un poquet el cap per la finestra, pues, veuríem que no n'hi ha ni classes socials ni diferències en aquest tema. Crec que és important que eduquem els fills des de menuts i a les filles, perquè sempre tendim a que la dona té un rol determinat i l'home en té un altre. I això portem molt d'anys a Xina, i clar, és molt complicat i és molt difícil llevar-li aquest rol que té a la dona, de mare abnegar, d'esposa abnegar, de fer la faena, de controlar els fills, de cuidar-los, i pareix que l'home simplement té que anar a treballar i tornar a casa. Crec que això afecta que alguns homes, la veritat és que gràcies que no són tots, encara que ne són massa, pensen que la dona és un objecte que es pertany. I no és així, les dones tenim capacitat suficient per fer qualsevol cosa, per dirigir un poble, per ser alcaldessa, com soc jo, per estar al front d'una empresa, per estar al front d'un govern i per estar al front de qualsevol casa. De fet, normalment les dones som les que portem sempre els temes de casa. És important, i a voltes patim de micromachismes, i som les mares, jo en col·loque també dins, i que separem un poc si tenim fills o si tenim filles, i a uns es fem fer unes coses i a les filles unes altres. I crec que ahir heu de començar, perquè des de les institucions intentem fer campanyes, intentem que la gent reaccione, que es doni compte, però al final, encara que en els col·legis i en les institucions es facin coses, crec que tot comença dins de casa, i és des de menuts quan es té que fer que veguen que els xiquets, que xiquets i xiquetes tenen que ser igual. És complicat, és difícil, tots els anys tenim que fer algun acte, continuem fent actes, que és una pena, significa que cada volta
pues la violència no s'erradica, no s'acaba. A més, cada volta afecta a persones, a dones més joves, el qual significa que no estem fent bé les coses. Però bueno, crec que hem de ser optimistes, plantejar-nos tots els dies que sí que podem, transmitir-ho així al nostre entorn i, per suposat, qualsevol acte, qualsevol acció que veguem d'un veí, d'un amic, de qui siga, denunciar-ho. Crec que és fonamental denunciar-ho i no deixar-ho passar i dir, no, com és en la paret del costat, a mi no m'afecta.